Hola, hola! Com esteu? Preparats per una aventura matemàgica? Avui descobrirem el secret per repartir les coses d'una manera justa, ja sigui un tros de pastís o una pizza boníssima. Vinga, que comencem! Segur que sí, oi? Doncs heu de saber que cada cop que agafeu un tros per a vosaltres i en doneu un altre, esteu fent servir fraccions, sense ni adonar-vos-en. I és que les fraccions són a tot arreu, sobretot on hi ha menjar per compartir. I parlant de menjar, necessitem ajuda urgent. Anem un moment al forn del barri. Allà hi ha el forner Pasqual, que és molt simpàtic, però avui té un bon emboli. Resulta que un client li demana mitja coca i just després un altre li diu que vol un quart de pizza. Uf, quin problema. El pobre Pasqual no sap ben bé com ha de tallar-ho perquè tothom quedi content. Però per això som aquí, no? Nosaltres tenim una missió. Per ser els millors ajudants de forner, primer hem de conèixer el secret per repartir les coses de forma justa. I aquest secret, sabeu com es diu? Es diu fracció! Anem a desxifrar-lo plegats! D'acord, comencem pel principi. Fixem-nos en aquesta pizza. Quan està així, sencera, sense tallar, diem que és una unitat. O, per dir-ho més fàcil, un enter. És el nostre punt de partida. La pizza completa abans de començar a repartir. I ara, atenció, que ve la màgia. Si agafem aquest enter i el dividim en parts, però compte, no de qualsevol manera, han de ser parts exactament iguals. Llavors sí, ja tenim fraccions. Aquesta és la clau de tot. Les parts han de ser idèntiques, perquè si no, algú s'enfadaria, i amb raó. Aleshores, per resumir-ho, una fracció no és res més que això. Una manera d'expressar que hem agafat una cosa sencera i l'hem dividida en porcions iguals. Podríem dir que és el llenguatge de compartir. Molt bé, ara que ja sabem què són les fraccions, anem a investigar-les per dins. Una fracció té dues parts, com si fos un codi secret amb dos números. Anem a veure què vol dir cadascun. Mireu, aquest codi secret. El número de baix és el denominador. Aquest ens diu en quantes parts iguals hem tallat la pizza. És qui anomena els trossos. I el número de dalt? Doncs és el numerador i la seva feina és comptar quantes d'aquestes parts agafem. Una anomena i l'altra compta. Fàcil, oi que sí? Perfecte. Ja sabem què són i quines parts tenen. Ara ve el millor de tot, aprendre a llegir-les en veu alta com a autèntics experts. Vinga, engeguem la nostra màquina de llegir fraccions. I aquí la tenim. Aquest motor és una passada. El número de dalt, el numerador, es llegeix tal com raixa. 1, 2, 3. Però el de baix, el denominador, té noms especials. Si és un 2, diem mitjos. Si és un 3, terços. Si és un 4, quarts. I així anar fent. És gairebé com aprendre un idioma secret. I què passa si el número de baix és més gran que 10? Potser algú s'ho pregunta. Doncs és superfàcil. Només cal llegir el número i afegir-li la terminació ens al final. Per exemple, amb un 11, doncs oncens. Amb un 20, vintens. Ja està. Ara ja podem llegir qualsevol fracció de l'univers. Molt bé! Amb aquests nous superpoders ja podem tornar a la vida real. Us adonareu que, ara que les coneixem, veurem fraccions per tot arreu. Per exemple, mireu, si una pizza està tallada en 8 trossos i n'agafem 2, què ens hem menjat? Doncs 2 vuitens de pizza. El denominador, 8, ens diu el total de trossos. El numerador, 2, ens diu els que hem agafat. Perfecte. Però no només serveix per a pizzas, Imagineu un arbre amb 10 pomes. Si en cauen 3 a terra, podem dir que han caigut 3 dècims de les pomes. Veieu? També funciona per a grups de coses. I fins i tot en persones. Si tenim un grup de 4 amics i 2 són nenes, doncs podem dir que 2 quarts del grup són nenes. Les fraccions, al final, ens ajuden a descriure el món que ens envolta. I aquí teniu el premi final per a tots els ajudants de forner. Una superxuleta amb tot el que hem après avui. L'anatomia de la fracció i el nostre diccionari secret per llegir-les. Guardeu bé aquesta imatge, que és el nostre mapa del tresor de les fraccions. Bé, doncs, missió completa. Hem ajudat el forner Pasqual i ens hem convertit en tots uns experts i expertes en fraccions. Però ara us llanço un repte. Obriu bé els ulls durant la resta del dia. Quines fraccions sou capaços de trobar al vostre voltant? Fixeu-s'hi bé. Fins a la propera, exploradors i exploradores de fraccions.